Bé, bona nit a tots. Les bandes de música fa poc temps ens situaven dins del nostre país, doncs al sud de Catalunya, a les Terres de l'Ebre. Això no és així. Som a tot el país, som 53 entitats en aquests moments que ens estem movent i amb un compromís de créixer per tot el territori català i sobretot per una cosa que compartim i crec que aquesta transversalitat ens podrà portar lluny, junt amb Adifolk, per la internacionalització de la cultura catalana i, a més, per donar a conèixer a tothom quina és la situació del nostre país i dels nostres governants. I així ho fem i ho continuem fent. Moltes gràcies per tot.